Hi ha una cançó de Charango que es diu Que tot et vagi bé i que me la va cantar en un aniversari una gent d'Espaiart i que em vaig emocionar moltíssim perquè crec que em representa molt, no? Que diu que trobis tot allò que busques, que et sigui lleu la direcció, que vinguin plens de melodies els nous dies i que siguis fort i que tot et vagi bé. Penso que és una manera de, en molts moments de la meva vida, he hagut de ser forta, de buscar els meus objectius i et diu que el camí sigui el més lleu possible, no? Llavors és una cançó que a mi em marca i em motiva molt a seguir i que canto molt als aniversaris dels meus amics perquè segueixin buscant el que busquen. Que tot et vagi bé, que trobis tot allò que busques,